Des del Partit Popular anem a presentar una moció en el pròxim plenari de l'Ajuntament de Dénia per a la protecció i revitalització dels bous a la mar. Una festa d'interès turístic nacional que ha sigut pràcticament esborrada en les passades festes de Dénia. Dénia i els bous a la mar són i deben estar ligades com un referent turístic. La creació d'una mesa integrada per als actors de la festa, Ajuntament, Generalitat, penyes, ramaders, etc. per a la seva millora i posada en valor. Des del Partit Popular estaremos atentos para que se sea respetuoso con los animales.